Doncs sí, n'hem escoltat forces de melodia. És una activitat que té com a objectiu promocionar aquest instrument, acostar-lo a persones que no l'han tocat mai, que no han vist fins i tot mai com es tocava i també desfer falsos mites, com per exemple que es tracta d'un instrument elitista. Aquí tothom pot seure, tothom s'asseu, la gent que vulgui tocar-lo s'asseu, posa els dits sobre les tecles i va tocant el piano i va fent sortir aquestes notes, com per exemple les que estem escoltant ara mateix. Com aquest piano, n'hi ha 10 de cua al llarg de tot Passeig de Gràcia. Aquest, a més, és de gran cua. Estem parlant d'un piano valorat en més de 100.000 euros. Una activitat que forma part del concurs internacional de piano Maria Canals, que comença demà al Palau de la Música de Barcelona, un concurs en el que aquest any s'han inscrit 170 pianistes, això són 10 més que l'any passat. Se n'han seleccionat 88 de 22 països i els premis són de 70.000 euros. I atenció també, perquè és el concurs del món que ofereix més concerts als finalistes. Una activitat que s'està desenvolupant, la d'avui, des de les 11 del matí, que seguirà fins a les 8 del vespre. Hem vist gent que en sap més, d'altres que en saben menys, però sobretot tots es fiquen davant del piano i comencen a tocar. I quina millor manera d'acabar que aquestes notes.